periodistes, perruquers, mestres, cambrers, tots fets aquí, tots crescuts aquí. Monistrol, Mura i Calders, els tres pobles amb un nen a Encant, els tres pobles del Moianès, com Castellcí, Sant Quirze de Safaja, l'Estat i Collsuspina. I les seves escoles què? Tres escoles amb relació constant. Formen la zona Moianès-Ponent. És possible que tinguem una de les millors seus? I això cal celebrar-ho. Aquest any gaudint de Monistrol de Calders. Què hi tenim? Què hi tenim? Tenim dos paisatges més atractius de Catalunya. I vivim envoltats de muntanyes. I estem banyats per rieres. Tenim també moltes fonts que ens omplen d'aigua de qualitat. Millors basses per poder-nos refrescar. Tenim els dòlmens del Pla de Trullars, el Parc dels Serrats, 500 barraques fetes de pedra seca, fetes per grans senyors d'aquí. Fetes aprofitant els recursos del territori, com fan a les pedreres del poble. Tenim coses que només nosaltres tenim. Les llindes, el camacur, el llupol, la rabassola, els grallers. Tots han pogut tocar la festa de desert i d'altres festes com ara la recuperada, la festa de Sant Antoni. I per suposat, tenim i sempre tindrem els millors restaurants de la comarca. Cuinant grans plats amb els ingredients d'aquí. Coses bones que tenim. Monistrol de Calders, organitzador de la primera festa del desert Moianès.